Pepet i Marieta va presentar ahir a la tarda a l'Ermita d'Ulldecona La Pèl·lo, el nou CD del grup. En este CD, Pepet explica que fa un canvi de look, que passa de ser cantautor a grup, però no canvia ni la filosofia de les seues lletres ni el seu estil. Continua en les lletres reivindicatives i mesclant el funk, el reggae, l'esca i el rock. L'Ermita ahir estava plena de gom a gom. Durant l'espectacle van pujar a tocar jotes amb ells, el noi i el percussionista de Quico, el Celio, el Mut i el noi de Ferreries. I com sempre, humor, crítica i bona música es van mesclar dalt de l'escenari. Quan va acabar el concert es va passar el making of de Pau i Tarte, que també inclou el CD. És un vídeo que mostra com va ser la gravació del disc i on Pepet parla de La Pèl·lo i del seu grup. Properament podrem veure Pepet i Marieta i el seu nou CD el dimecres a l'Astrolabi de Barcelona, el 8 d'octubre al Cala Echevert i el 10 d'octubre a Vila-real. La Maria ja no s'estima l'Antoni. A les nits quan ella busca, ella alega mal de cap. L'avorrixen totes les seues converses. N'està farta que l'atrac té com un drac. Però l'Antoni tampoc flipa d'entusiasme. Se desfà per convullar-la i ella tot li troba mal. N'està fart de totes les seues histèries. I publica un anunci al setmanal. Joven guapo ya, puesto cariñoso, detallista y servicial. Vamos, lo que valen totes. Busca una mujer para sexo. Tú en la cama y yo soy todo un semental. Y ya verás si lo tengo bien puesto. Chica, por favor, no dejes pasar. Tú estás súper ganga sexual. Que ni el maestro Cifredi te daría más placer que mi miembro brutal.